la pirata. La reina saliente Mari Carmen Coma y la reina entrante María Purificación López, acompañada por el presidente José Miguel Ortiz. Un fuerte aplauso. Ara, per favor, demanem la presència dalt de l'escenari a la reina salient, Mari Carmen Coma. La regidora li fa l'entrega del ram de flors. Un fort aplaudiment. I ara demanem la presència de la reina entrant, María Purificación López, acompanyada pel president José Miguel Ortiz. Un fort aplaudiment.
aplaudiment. Bueno, i m'arriba una notícia d'última hora, que crec que ha arribat un ram de flors per a la nostra reina. Un fort aplaudiment, i anem a fer entrega d'un altre ram de flors que l'han portat. No sabem si és pel dia dels enamorats o què, però un fort aplaudiment. Ja podem gaudir dels cops, del xampany. Un fort aplaudiment per als nostres regidors, alcalde i president de l'organització. Un fort aplaudiment i disfruteu. Gratuït, vale? Un sopar per a 2 persones a la Bella Vita.